Hola! Avui us explicaré el conte de la sargantana que un dia va ser dragona. Preparats? Aquest conte l'han creat 23 persones diferents, grans i petits. I entre tots han fet aquesta història increïble. Un final espectacular, inesperat i divertit. Esteu preparats per saber què li va passar a aquesta sargantana per convertir-se en dragona? I un cop convertida en dragona, què va fer? Som-hi! Entremig de les muntanyes més verdes i frondoses de Catalunya existeix un poble on hi viuen unes quantes famílies que es dediquen a l'agricultura. Al costat d'aquell poble hi havia un gran bosc on hi vivien molts animals, porcs senglars, gats mesquers, guineus i molt més. Però la més aventurera de tots era una petita sargantana que un dia, amb una de les seves excursions, es va topar amb una muntanya verda i pestilent. Què és això? La sargantana Anna, de seguida que ho va veure, va anar a buscar el conill Pepito, que era el més savi de tot el bosc. Perquè, clar, la sargantana Anna, sense voler, amb la seva petita llengua, va tocar aquella muntanya verda i pestilent. Ai, ai, ai. De camí a casa del conill Pepito, la sargantana Anna va trobar un escurçó que també fugia d'aquella feror. A mesura que la sargantana Anna anava a la casa del conill Pepito, notava que una estranya sensació, un pessigolleig, li recorria per tot el cos. Quan de sobte, en comptes de caminar, va començar a volar. L'escurçó, mirant cap al cel, va dir: «Mireu, una dragona, una dragona!» Uau! La sargantana Anna no s'ho podia creure. «És veritat, volo! Visca!» I de cop també va treure foc per la boca. «Ostres, sóc una dragona de cap a peus!» va dir. Aleshores, des de l'aire, va anar cap al cau del conillet Pepito i li va explicar tot el que li havia passat. Però el conillet Pepito va dir: Tu no ets la sargantana Anna, tu ets una dragona. La sargantana Anna és petita, va per terra. Llavors, la sargantana Anna li va explicar una altra vegada tot el que li havia passat. «I ara què he de fer?», va preguntar la sargantana Anna. El conillet Pepito va pensar una mica i va dir: «Ja ho sé, et puc fer una medicina, però necessito una flor marcòli groc que es troba al Pirineu. Però t'he de preguntar, tu vols tornar a ser una sargantana?» «Doncs no ho sé», va respondre la dragona. «Primer he d'aconseguir la flor marcòli groc perquè em facis la medicina i resoldre el tema de la muntanya pestilent. Reuniré els meus amics per poder-ho fer». Sabia on trobar la seva colla: l'esquirol Oriol, la guineu Quima, el pardal Marçal. Estaven al pi més alt, jugant al dòmino, com sempre. Tots, en veure-la, van al·lucinar. «Uau, Anna, com has canviat! Abans eres una sargantana petita
petita i ara ets una dragona enorme. La sargantana Anna, que ara era una dragona, els hi va explicar tot el que li havia passat i els seus amics van decidir ajudar-la. «Segur que vols tornar a ser sargantana?», va dir el pardal Marçal. «Home, com vols que es quedi? De dragona?», va dir l'esquirol Oriol. La sargantana Anna, que ara era una dragona, no sabia què fer. El que tenia clar és que havia de trobar aquella flor marcòlic groc. La sargantana Anna i el pardal Marçal se'n van anar cap al prat de la vaca Lola. Li van preguntar si coneixia on es trobaven les flors marcòlic groc i la vaca va respondre que ella no ho sabia, però que coneixia un expert en flors, l'abella Èlia. Però que anessin en compte, perquè sempre demanava alguna cosa a canvi. L'abella Èlia va dur la sargantana Anna davant del camp de flors marcòlic groc i en va agafar una. I l'abella Èlia, a canvi, els hi va demanar una rosa vermella. En arribar al bosc, la sargantana Anna, que ara era una dragona, va donar la flor marcòlic groc al conillet. El conillet la va posar a la paella, va fer la medecina i la sargantana Anna, que ara era una dragona, se la va prendre. Funcionaria? Aleshores, mentre la medecina li feia efecte, se'n va anar a buscar una rosa vermella. Sabia que al costat del poble, prop del castell, n'hi havia moltes. Volant, volant, cap al castell, a buscar la rosa vermella, va veure com la gent del poble s'espantava i fugia corrents d'ella. Tothom es tancava a casa seva i cridaven «Una dragona, una dragona!». La dragona també es va espantar, perquè tothom li tenia por i ella no era pas dolenta. Ella es va començar a sentir molt trista, no volia fer por a ningú. De cop, va cridar ben fort. «Soc jo, l'Anna la sargantana!», però com més cridava, més foc treia per la boca. I de cop va sentir una veu molt fluixeta. Era la papallona Marta. Ella li va explicar que hi havia una llegenda que explicava coses dolentes d'un drac ferotge i que per això la gent del poble li tenia por. Doncs la dragona Anna canviaria la llegenda. Així va ser, decidida a canviar aquesta llegenda. Va començar a pensar quina era la millor manera per deixar de fer por a la gent del poble. Ja ho tenia. Va tenir una idea brillant. Faria un berenar deliciós per a tota la gent del poble, un pastís amb fruits del bosc. Aleshores, va anar al bosc a buscar aquells fruits, però no es va donar compte que d'entre els arbres la seguia una nena molt valenta. Aquella nena es deia Júlia i vivia molt a prop del castell. La Júlia no sentia cap por per la dragona, al contrari, volia saber més coses d'ella. Sentia molt gran interès. Quan la dragona es va donar compte de que algú la seguia i en veure que aquella nena no tenia por d'ella, es van posar a parlar. I la dragona li va explicar tot el que li havia passat a la Júlia. Ara que ja saps la meva història, què en penses? Doncs la Júlia va contestar.
Jo també tinc un secret, i és que fa molts anys també vaig ser una dragona. Una bruixa em va fer un encanteri i em va convertir en dragona. Aleshores, la gent del poble tenia molta por i van cridar al cavaller Sant Jordi perquè em matés. Però quan estava a punt de clavar-me la llança, em va mirar als ulls i va veure que no era dolenta, que era una nena. I per demanar disculpes em va regalar una rosa vermella. Amb la bona sort de que quan em vaig punxar amb la rosa, l'encanteri va desaparèixer. Quina sort vas tenir, va dir la dragona. Jo no tornaré a ser sargantana. Mira, la medecina del conillet no està funcionant. Aleshores, entre les dues van tenir una idea, i és que anirien a veure el cavaller Jordi, a veure si les podia ajudar, igual que va ajudar a la Júlia. I les dues, volant, se'n van anar cap a casa del cavaller Jordi. El cavaller Jordi estava a casa seva i va sentir un vent molt fort i unes veus molt dolces. I aleshores, encuriosit, va sortir. La dragona Anna, en veure'l, li va dir: «Hola, Jordi!» «Oh, qui demana? Una dragona? No m'ho puc creure! Feia molts anys que no n'havia vist cap. Només n'havia vist una vegada i era un encanteri. Però pensava que ja no existien. Què veniu a fer aquí? Voleu que us ajudi? Segur que puc ajudar-vos amb el que vulgueu». Aleshores, la Júlia i la dragona li van explicar tota la llarga història de la sargantana Anna. I el cavaller Jordi va dir que les ajudaria. El cavaller Jordi i la Júlia s'encarregarien d'aquella muntanya pastiller. Reunirien a tota la gent del poble per netejar-la, perquè al final havia sigut culpa seva. I mentrestant, la dragona aniria a portar la rosa a la vella Èlia tal com havien quedat. Però de sobte va començar a sentir un pessigolleig i... La medicina estava funcionant! La dragona s'estava convertint en sargantana! Aleshores, la dragona Anna va anar volant amb les ales cada vegada més petites cap al camp de la vella Èlia per donar-li la rosa vermella. Li va donar la rosa vermella a ella i se'n va anar cap al bosc a donar-li les roses a tots els seus amics. La dragona Anna, però, cada vegada s'anava fent més petita, més petita, més petita. En veure que el cavaller Jordi i la seva amiga Júlia ja estaven solucionant el tema de la muntanya, va anar repartint roses a tothom, a tots els seus amics. I a l'últim que li va anar a donar una rosa va ser el conillet Pepito. Just quan va arribar a la porta del conillet Pepito, va trucar. El conillet Pepito va obrir la porta i... Qui hi ha? Va mirar avall i va veure que la sargantana Anna s'havia fet tan petita com una formiga. I la sargantana Anna, petita, va mirar cap amunt i li va dir: «Oh, m'ajudes, conillet Pepito?» I conte contat, conte acabat. Us ha agradat aquesta llegenda de Sant Jordi? Ha estat molt diferent, A que sí? Ha estat creada per tot un seguit de gent. Ha estat una història increïble i superbonica. I ara, què passarà amb aquesta sargantana tan petita, tan petita? Trobaran la solució? Bé, moltes gràcies. Espero que hagueu gaudit molt. I ara, que passeu un feliç Sant Jordi. Adéu!